Na si Jatan Castre, alcalde, tú pisa na cuscarre, alcalde, tú pisa E tu que tenes que tenir cuidat una tàmia, és per això que tenis ara d'anar a veure els agits. Jo canxo, perquè hi veig que aquestes agits i mig manta, que és el que ens ha de canxa, i te la vas pecant quan hi ha mig que manta, és que te paguen i pati. Mi canxer, te la vas pecant que s'hi pati. Este dia martes 21 de febrer del any 2012, aquí amb tots ustedes. A ver, más alguna, duerme con Gitche. Saludos a todos. A ver, más.